Ei, hola, bon dia. Què és això? Llamp de bèstia, mare meva. Ara entenc que no us volgués convertir, tot i que no sé si sabia que passaria això, però... I fa natació, sembla, saps? Fa crawl. Ara, no sé si és conscient de què està fent, o és que és incapaç d'aixecar-se. Però clar, aviam, una cosa. Per què coi no l'ataquen ja, saps? Té el cap a terra, nano, té el clatell exposat. Acabeu ja, no sé, què estan esperant? Per altra banda hem vist l'Eren una mica dramàtic, que sí, que ho entenc, perquè és molt fort el que acaba de veure, però, o sigui, un cop la història ja et diu que no et matarà el que sigui i venen tots a rescatar-te, prou, ja està. Que l'Eren va dient, història menja'm, no sé què, la història li diu, calla, deixa't d'històries. I diuen que quan un rei té aquest poder, com que la voluntat del primer rei els obliga a no eliminar els titans. I jo no crec que sigui això. El que jo crec és que, com que amb el poder poden saber què va passar abans de tot això, tenen motius per no eliminar els titans. No és que el primer rei els obligui a no fer res, és que entenen per què no els han d'eliminar. Ara sembla que finalment anem cap al soterrani. Sí, que la Sasha ja deia, quin soterrani? Era tan important allò? No entenc a nivell d'història, d'argument, per què la Hanch s'ha fet mal. Saps? Vull dir, no crec que hagi sigut així aleatori, o sigui, l'autor, deixa'm buscar qui és l'autor, en Hajime Isayama. Per què va decidir que passés això? No crec que sigui només per posar emoció així gratuïta. Poder sí, I m'estic trencant el cap per res. Hajime Isayama. És complicat, És més fàcil Eiichiro Oda. O Masashi Kishimoto. O Akira Toriyama. Jo, si m'agrada l'anime, me'n recordo el teu nom. I res, a veure com aturen la bèstia aquella, que s'afanyin abans que aixequi el cap de terra. I això, ens veiem al proper episodi. Vagi bé.